animals domèstics més comuns. HJ11 és inofensiu per a la pell i segur amb els teixits. Ha estat comprovat per l'Institut Alemany per la Investigació Textil i l'Organització de Consumidors Noruecs. Compri-ho aquí. HJ11 amb esponja. Per aquest preu li oferim 2 unitats. La neteja immediata a tota la seva llar. Truqui'ns i faci la seva comanda. Una selecció d'extraordinàries novetats internacionals. Normalment els mitjons tenen la mateixa llargada i el mateix color. És molest, però, i es perd molt de temps aparellant-los quan surten de la rentadora. El nou Fix Clip resol aquest problema. Vostè ara aparella els mitjons abans de posar-los a la rentadora i així després els trobarà junts. Els mitjons de qualsevol color es renten en Fix Clip sense que es facin malbé. A una família pot arribar a haver-hi fins a 30 parelles de mitjons. En una rentada mateixa, trobar els mateixos parells pot dur temps i, a més, pot posar-lo nerviós. Fix Clip li estalvia temps. Els mitjons es treuen de la rentadora aparellats i es poden estendre directament a la corda d'estendre o al penjador del producte. Un Fix Clip substitueix 2 pinces de la roba. Al penjador hi caben 10 parelles de mitjons. A l'hora d'estendre, el penjador Fix Clip es subjecta fàcilment a la corda, evitant així que caigui o rellisqui. Fix Clip estalvia molt d'espai a la corda de l'estenedor. A més, també és pràctic per subjectar mocadors, bufandes, eixugamans, tovalloles, etc. Fix Clip l'ajuda a conservar endreçats tots els mitjons. Sovint els mitjons estan barrejats a un calaix. Ara, de la manera més senzilla, tenim 10 parells de mitjons a l'abast i el parell que vostè vol apareix en segons. També és una setmana més al magazín de TV Reus. I avui començarem parlant amb el senyor David Pujol, que és farmacèutic i perfumista. I avui parlarem de l'envelliment en la pell. Hola, bona nit. Bé, com estàvem parlant el dia anterior, que vàrem parlar de diferents característiques de l'envelliment de la pell, com bé poden recordar els amables espectadors de TV Reus, i vam parlar de la importància que podien tindre els suplements de zinc sempre que presentés a l'organisme un dèficit d'aquests suplements. Avui continuarem parlant de l'envelliment de la pell, que és un procediment fisiològic, o sigui, les persones, d'una manera natural, a mesura que van avançant amb l'edat, es van produint un envelliment de la pell. El que realment resulta preocupant és quan aquest envelliment és prematur, o sigui que amb unes edats bastant juvenívols, la persona ja comença a tindre petits símptomes d'envelliment a la pell. I a què es deu aquest envelliment? L'envelliment de la pell està condicionat per 2 factors principalment. En primer lloc tenim els factors de tipus genètic. El tipus genètic ja hem explicat moltes vegades que totes les cèl·lules dintre de la seva estructura tenen el seu còdic genètic, el còdic genètic que està codificat amb les cèl·lules i dintre de les mateixes amb l'estructura de l'àcid desoxiribonucleic, que és el famós DNA, ara amb les manipulacions genètiques que està molt posat en moda, doncs dintre d'aquesta informació del còdic genètic això ja es pot pressuposar una sèrie de l'envelliment que es produeix quan se produeixen moltes còpies de les cèl·lules. I a part d'aquests factors interns de la pròpia cèl·lula, tenim una sèrie de factors externs que contribueixen a l'envelliment. D'aquests factors externs n'hi ha de molt variats. En primer lloc tenim diferents tipus de radiacions, per exemple la radiació solar, una exposició desmesurada al sol produeix un envelliment de la pell, sobretot això ho saben les dones, que si van molt al sol amb més facilitat surten arrugues, surten petites taques a la pell. A part de la radiació solar tenim altres menes de radiacions, com per exemple les radiacions dels raigs X, altres radiacions de tipus ionitzant també poden afectar a la pell. Un excés d'estrès, l'estrès tant de tipus psicològic com un estrès de tipus físic. Les persones saben, per exemple, que després d'un cap de setmana, la gent jove, amb molta gresca, al cap del dilluns, la cara ho pot manifestar-ho perfectament bé i es nota un altre aspecte de la pell, un aspecte molt més cansant de la pell, els ulls molt més fatigats del que és normal. A part d'aquests factors, tenim també diferents substàncies que poden ser tòxiques, que quan són ingerides poden afectar a la pell, algun tipus de medicaments i també algun tipus d'acció externa que la persona s'apliqui sobre la pell, o sigui, per exemple, tractaments cosmètics que no siguin adequats, per exemple, els rentats molt abusius amb aigua i amb sabons molt forts, que per exemple un sabó per les mans, que la persona tingui la costum al matí quan s'aixeca també de rentar-se la cara amb aquests sabons agressius, això també pot facilitar un envelliment de la pell. Així, resumint, tenim una mena de factors interns que nosaltres no podem en principi controlar i incabat una sèrie de factors externs que contribueixen a l'envelliment de la pell. Quines conseqüències té o porta l'envelliment?
L'envelliment de la pell, la primera conseqüència més important és la sequedat que es produeix a la pell. A part d'aquesta sequedat es produeixen també les típiques arrugues en la pell, una disminució de la quantitat de greix de la pell i les aparicions de petites taques a la pell, unes alteracions de tipus pigmentari que sobretot les persones que són bastant grans doncs apareixen. Aquestes taques també poden estar íntimament relacionades amb l'exposició al sol, i hem explicat aquí, ara fa uns moments, que l'exposició a la radiació solar facilita també l'envelliment de pell. O sigui, resumint, aquestes característiques, sobretot la formació d'arrugues, la sequedat de la pell i aquestes petites taques a la pell són el que més condiciona l'envelliment de la pell. Quan més envellida està una pell, més quantitat d'aquestes alteracions s'hi produeixen a la mateixa. Ara ens parles dels radicals lliures, no? Sí, evidentment, dintre de l'envelliment de la pell veiem que hi ha una sèrie de circumstàncies que poden facilitar-lo i existeixen una sèrie de teories que han estat comprovades i amb aquestes teories de tipus bioquímic en el qual se postula i s'investiga quina mena són els procediments químics que porten en aquest envelliment de la pell. Una substància que és fonamentalment necessària per la vida és l'oxigen. Totes les persones saben que nosaltres respirem i amb aquest aire que respirem té l'oxigen que és tan necessari per la vida. Amb aquest oxigen intervé dintre de l'organisme com una mena de combustible que juntament amb els ingredients es produeix energia. De la mateixa manera, quan nosaltres tenim un forn de llenya, que nosaltres encenem el foc, quan s'acabem a la llenya es produeix una mena de calor. Doncs a dintre de l'organisme també es necessita l'energia per produir una sèrie de reaccions vitals i perquè es produeixi aquesta energia, aquesta combustió, és necessària l'oxigen. Aquesta part de l'oxigen és una acció molt beneficiosa que té. Però a part d'aquesta acció beneficiosa, quan se produeix aquesta combustió de substàncies internes a dintre de l'organisme per part de l'oxigen que nosaltres respirem, com a conseqüència se produeixen una sèrie de productes que són els radicals lliures. I aquests radicals lliures són extraordinàriament perillosos, en primer lloc perquè tenen una capacitat d'oxidació molt gran, o sigui, que aquests radicals lliures tenen la capacitat de reaccionar amb diferents parts del cos i al reaccionar aquests radicals lliures amb aquestes parts del cos produeixen l'envelliment de les mateixes, o sigui, produeixen una oxidació. Quan anomenem la paraula oxidació, de seguida se'ns ve al cap l'oxidació, per exemple, del ferro, el ferro que s'arrovella, i que el ferro, evidentment, es fa malbé. A part del ferro, també s'arrovellen diferents objectes, per exemple, inclús el plàstic, no? Per exemple, les persones que tenen una goma de plàstic, la goma que està lligant una bossa, i que al cap d'uns anys agafen aquella bossa, la destapen i veuen que la goma que abans era molt elàstica ha perdut la seva elasticitat, que la goma també s'ha arrugat i també s'ha fet malbé en el temps. Aquest fet malbé és degut a que es produeix el procediment d'oxidació. Doncs bé, aquesta oxidació també passa a dintre de l'organisme i està facilitada per aquests radicals lliures que són molt actius. Quina part oxiden aquests radicals lliures? Aquests radicals lliures, fonamentalment, el que oxiden és la part més externa de les cèl·lules. Les cèl·lules estan embolcallades d'unes membranes i aquestes membranes tenen dintre dels seus constituents uns elements que són de tipus greixós. Aquests constituents de tipus greixós, quan reaccionen amb els radicals lliures, es poden oxidar. Llavors, quan s'oxiden, aquests greixos s'enrancien, de la mateixa manera que quan tenim un oli que s'ha fet malbé al cap d'un cert temps s'enrancia i fa una olor desagradable, doncs aquests greixos que estan embolcallant l'estructura de les cèl·lules a la membrana també es poden enranciar, produït per aquests radicals lliures. A part d'això, els radicals lliures també poden afectar el còdic genètic de la cèl·lula, el còdic genètic que hem explicat abans que era l'ADN, i a l'afectar a l'ADN, evidentment, també afectaran la posterior divisió de les cèl·lules i això farà que el cos aquell envelleixi amb molta facilitat. Evidentment, aquests radicals lliures pressuposen un perill per a l'organisme. I l'organisme es pot defensar d'aquests radicals lliures? I com es pot defensar? Evidentment, si l'organisme no es defensés contra els radicals lliures, evidentment foren persones mortes, vull dir, al cap de poc temps. Els mecanismes per defensa contra aquests radicals lliures són sistemes antioxidants, o sigui que aquests radicals lliures tenen la capacitat de l'oxidació, doncs els mecanismes de defensa són mecanismes antioxidants. Dels mecanismes antioxidants en tenim dos de principals. En primer lloc tenim diferents tipus d'enzims, que són unes estructures químiques bastant complexes, i a segon part tenim alguns nutrients que nosaltres ingerim en forma de vitamines i que també tenen una capacitat antioxidant. D'aquests nutrients, els més importants és la vitamina C, la vitamina E, i també el beta-carotè. El dia anterior que vàrem estar parlant del zinc, que vam dir també que tenia unes propietats antioxidants, no era una acció antioxidant directa, sinó una acció antioxidant indirecta. O sigui, el zinc el que contribuïa era amb aquests enzims que estem explicant, que tenen aquestes característiques antioxidants, perquè puguin desenvolupar perfectament la seva acció. O sigui, el zinc és necessari perquè molts dels enzims antioxidants puguin desenvolupar la seva acció antioxidant.
Dels nutrients aquests que hem explicat, la vitamina C, la vitamina E, que tenen aquesta capacitat antioxidant per lluitar contra els radicals lliures i tanmateix lluitar contra l'envelliment. O sigui, d'aquestes substàncies que es poden produir petits dèficits en la dieta, imaginem-nos doncs les famoses problemàtiques que es van produir les persones que feien els viatges transcontinentals abans que es descobrís la importància de la vitamina C i apareixien malalties greus com podria ser l'escorbut i evidentment juntament amb l'escorbut se'ls produïa un envelliment considerable de la pell. D'aquestes vitamines es poden administrar en petits suplements dietètics, com és el cas de la vitamina E, i quan se fan composicions conjuntes de la vitamina C, de la vitamina E, del zinc i del beta-carotè, poden donar uns productes apropiats per lluitar contra l'envelliment de la pell. Això sempre que l'organisme sigui deficitari amb aquests aliments, perquè evidentment una persona que tingui una dieta completa i ben equilibrada no té per què presentar cap mena de dèficit. El dia anterior estàvem comentant quins eren els elements que eren més rics en zinc, recordàvem la carn i els peixos, i dintre dels peixos especialment les ostres, que tenien un contingut en zinc molt important. De els aliments que tenen un contingut important, per exemple, en vitamina E tenim diferents tipus d'oli, fonamentalment l'oli de germen de blat, l'oli de girassol, també té un contingut en vitamina E important, i aquests nutrients, moltes vegades, evidentment, les persones d'oli de germen de blat no n'incorporen a la dieta, però sí que prenen diferents altres tipus d'olis, i també prenen carns, i també prenen ous, que tenen un contingut també en vitamina E, encara que no sigui tan important com l'oli de germen de blat, però sí que és el suficient perquè el cos no en tingui cap mancança. En els casos que es produeix la mancança d'aquestes substàncies, es facilita l'envelliment prematur de la pell, o sigui, les conseqüències que es produeixen degut a aquests radicals lliures que faciliten l'oxidació de les estructures cel·lulars i, evidentment, també l'oxidació de les estructures cel·lulars a nivell de la pell, i això provoca un envelliment més prematur. Per lluitar contra aquest envelliment prematur, se té que imposar una teràpia a base d'aquestes substàncies que podrien actuar com a complements dietètics. El que tenim que anar en compte aquí és no confondre l'envelliment prematur de la pell amb algunes afectacions de tipus dermatològic, perquè evidentment l'aparició de taques a la pell, que hem dit que era una característica de l'envelliment, també hi ha moltes malalties a la pell que poden produir taques a la pell. Aleshores, el que necessita la persona que tingui qualsevol mena de trastorn a nivell de la pell és de recórrer al dermatòleg, al metge o l'especialista de la pell, que li diagnosticarà si la persona té cap mena de malaltia o cap mena de problemàtica i, evidentment, si necessita algun tractament de tipus medicamentós. Però deixant a banda la part de la problemàtica medicamentosa, hi ha la solució de prendre aquests suplements vitamínics per via oral. Com el temps se'ns fa curt i evidentment cada substància d'aquestes requereix una exposició de tipus prolongat, per exemple la vitamina C, per parlar de la vitamina C, tota la història de la vitamina C, com se pot administrar la vitamina C, quins són els aliments més rics en vitamina C, perquè hi ha molts aliments que són molt rics en vitamina C però perden la seva activitat en vitamina C amb molta facilitat, sobretot quan s'emmagatzemen o quan s'aplica amb el calor. Per exemple, el contingut en vitamina C que tenen les patates, que també en tenen una mica, el simple fet d'agafar una patata, de pelar-la i de tallar-la en trossos amb el contacte amb l'aire, això facilita que la vitamina C se destrueixi amb molta facilitat. I molts aliments que són aliments precuinats, que estan preparats amb aliments que abans amb el seu origen contenien vitamina C, però degut a les manipulacions que sofreixen i durant el temps que estan en conserva, el contingut en vitamina C d'aquests aliments va anar disminuint. Doncs bé, els propers dies anirem parlant de cada un d'aquests nutrients i de quina importància tenen aquests nutrients per una forma complementària tots conjunts per lluitar contra l'envelliment de la pell. Hem de dir que tots aquests nutrients són nutrients que es tenen que prendre per via oral i no amb aplicació per via tòpica. Per via tòpica és l'aplicació de cremes i de diferents tipus de pomades, que també les pomades n'hi ha que lluiten contra l'envelliment, pomades a base, pomades hidratants, pomades nutritives que ajuden a regenerar aquests greixos que perd la pell, però sempre les accions més beneficioses s'obtenen quan la persona ingereix productes per via oral, o sigui, per un ús intern contra l'envelliment, que és les noves tècniques modernes per intentar lluitar contra aquestes arrugues i contra aquesta sequedat cutània que a partir d'una certa edat ja es pot posar bastant de manifest en totes les persones, tant amb els homes com amb les dones. Molt bé, senyor David. Ha estat un tema força interessant i t'esperem la propera setmana aquí. Adéu-siau. Bona nit. Bé, i seguim el nostre programa Magatzim amb el nostre amic Toni, que ens dirà les prediccions del futur. Bona nit. Bona nit a tots. Quan vulguis. Bé, doncs, és el meu torn. Com que fem cada setmana, entrarem en les prediccions
de com està el D'aquesta cel setmana. i de com estan els planetes per Reus i per les nostres contrades. Anem per les prediccions del divendres, dia 28 de gener, fins al dijous, dia 3 de febrer. I com no, començarem per les efemèrides. El Sol transitarà durant tot aquest període pel signe d'Aquari i la seva sortida l'efectuarà a les 8 i 12 minuts del matí i la seva posta a les 6 i 5 minuts de la tarda. La Lluna transitarà pels signes de Lleó, Verge, Balança i Escorpí. I aquest dijous hem de dir que la Lluna és plena i que, per tant, a partir d'ara començarà a minvar. I trobarem el quart minvant el dijous proper, dia 3 de febrer, el signe Escorpí, a les 9 i 7 minuts del matí. A més, es produeixen 4 aspectes importants al cel. Per un costat, trobem demà divendres, dia 28, el Mart entra al signe d'Aquari a les 5 i 6 minuts del matí. Saturn també canvia de signe, és un planeta important i els canvis de Saturn se produeixen també cada 2 o 3 anys aproximadament i són també a destacar. I Saturn entrarà a Peixos, com diem, el dissabte dia 29, poc després de la mitjanit, a les 0 hores i 44 minuts. Mercuri entrarà a Peixos el dimarts dia 1 a les 11 i 29 minuts del matí. I es trobaran al cel units en aquest signe de Peixos, Mercuri i Saturn, el dimarts dia 1 a les 7 i 27 minuts de l'vespre. Entrem amb les prediccions de cadascun dels signes. Àries. Estareu una mica esbojarrats i baixos de moral, amb cert desordre interior, problemes financers, no jugueu amb el diner, vida afectiva moguda i impulsiva, amb harmonia general. Assumptes del passat que s'aclariran socialment. Salut insegura, vigileu-la. Taure. Tot i que estareu un tant negatius i falsos, sabreu comunicar-vos bé. Cuideu-vos personalment i en salut que podria quedar afectada. Problemes seriosos poden aparèixer en l'economia, però la vida social i amorosa estaran protegides i ben portades. Esperances. Bessons. Estareu inestables i insegurs a moments, malgrat comptar amb esperit d'iniciativa. Economia protegida, tot i que no heu d'arriscar res. Perfectes bones relacions amistoses i socials, i també notables moments amorosos amb oportunitats. Salut bona, però no abuseu d'ella. Cranc. Caràcter possessiu i persistent, a més de quelcom conflictiu i alterat a moments. Pot aparèixer algun rival al voltant. Bones relacions amistoses, no obstant. Relacions i projectes importants en la vida amorosa. Economia inestable, però sense gaires problemes. Molt bona salut. Lleó. Temperament fluix i sacrificador, amb tendència a buscar l'equilibri i l'harmonia. No us amoïneu per res. Deixeu els assumptes financers per properes setmanes. Mal moment. Lluites amoroses amb èxit final. Obstacles i algun conflicte social. Salut suau però positiva. Verge. Us trobareu alegres i amb ganes de passar-ho bé, així com amb gran sentit de l'estabilitat. Patireu i lluitareu pel negoci i el diner. Lluites també en l'amor, difícils per triomfar. Obstacles. Molts impulsos dirigits cap a les amistats, però moments també de decepció. Salut amb alguna alteració. Balança. Caràcter comunicatiu i prudent alhora, amb cert toc de reserva. La vida sentimental s'estabilitzarà i agafarà també tranquil·litat i esperança. Retrasos i lluites en assumptes socials. Apareix molta feina i activitat financera. Vigileu la salut, que serà bastant negativa. Escorpí. Anireu molt mòbils, sense parar, i us sacrificareu. Tensions interiors que faran que la salut no sigui estable. Estarà a mals i baixos. Expansió social i professional. Activitat amb la gent del voltant. Negatiu i sense resultats importants serà el camp de l'amor. Lluites econòmiques. Protecció. Sagitari. Comptareu amb curiositat i conserva, i també
tindreu un gran esperit de xerrar, però tirareu enrere amb algunes decisions. Favorable terreny socioprofessional, amb èxits professionals i personals. Bona economia també estable i amb nous començaments i impulsos. Masses plaers en l'amor. Poden aparèixer gelos. Salut conflictiva. Capricorn. El vostre temperament estarà aixecat i variable. Poden qualificar-vos de conflictius i transformadors. Deixeu la vida amorosa de banda. Us allunyareu també d'ella per les novetats que apareixeran. Prudència en els diners. Bones realitzacions socials i favorable salut malgrat alguns canvis amb ella. Aquari. Dies tranquils personalment. El sentit de l'harmonia, l'amistat i la il·lusió estaran presents en vosaltres. Obstacles i canvis en assumptes financers. Coses del passat tornaran a nivell social, però no impedirà les bones relacions. Energia positiva i creativa en les relacions amoroses. Salut obstruïda per la que lluitareu. I per finalitzar, parlarem de peixos, els quals tindran uns dies amb molt de sentimentalisme i certa melancolia. Estareu amables i quelcom tímids. Us allunyareu dels assumptes amorosos, tot i que tornareu amb voluntat més tard. Poca seguretat financera, vigileu. Feina i reserva en la vida socioprofessional. Salut bastant tranquil·la. Ha estat molt guai. Sí? Te l'he dit bé aquesta setmana, el teu? Sí, t'esperem la propera setmana. Molt bé, molt bé. No faltaré, aquí estaré. Adéu, bona nit. Molt bé. I aquí acaba el programa Magatzim de TV Reus, doncs esperem la propera setmana. Si la teva mascota no ha trobat encara la tenda ideal, vine a Taus, on podràs trobar varietats de peixos, gossos, ocells i tota mena de complements, amb un servei de perruqueria canina, neteja i un equip de veterinaris professionals. Taus, petits animals, carrer Sant Elies 4042, telèfon 31 23 17, Reus. Per decorar el seu local comercial o la seva llar, per fer aquell regal que encara no ha trobat, fins i tot un obsequi tan important com pot ser una toga de núvia, Art i Ferro. Quin és el seu problema? No pot cuidar les seves plantes naturals? Nosaltres li podem oferir un ampli assortiment en plantes artificials. Art i Ferro, carrer Misericòrdia número 31, telèfon 31 26 15, Reus. Mama, saps quin programa fan avui a la tele? No ho sé, mireu a l'Espai 7. Mama, te'n recordes del nom d'aquell restaurant? No, però està a l'Espai 7. Mama, on és l'Espai 7? Em sembla que l'ha agafat la teva germana. Anna, on és l'espai? No ho sé, li he donat a la Marta. Marta, i l'espai? Però si el tenies ara mateix a les mans. Espai 7, un mes a la família. Volem muntar un nou sopar esotèric perquè creiem que és molt important mantindre aquest contacte que vam iniciar fa uns mesos entre tots aquells amics que ens veuen mitjançant la pantalla i també el programa Llum d'Esperança. D'aquesta forma vosaltres podeu conèixer d'una forma directa el món de la parapsicologia. Vam mantindre un primer contacte amb un sopar molt reduït però molt entranyable, un segon contacte amb un sopar amb moltíssima més gent i ara serà el tercer i el 3 és un número de l'equilibri. Hem de recordar que el Pare, el Fill i l'Espírit Sant formen un triangle, que 3 eren els Reis Mags i el 3 és el simbolisme de l'equilibri. Per això nosaltres aquest sopar el volem dedicar a 3 aspectes molt importants de la nostra vida, com és l'amor,
la salut i els diners. En aquest sopar vosaltres podreu aprendre a autocurar-se, també podeu aprendre rituals molt fàcils i senzills per aconseguir un increment amb la vostra economia i també podreu aprendre a esbrinar quin és el secret per obtindre una bona parella, per obtindre l'amor. Vam estar tan contents amb el servei que va donar l'Hotel Quality que nosaltres tornem a repetir aquesta vegada des de les seves instal·lacions i el sopar el farem el proper dia 5 de febrer, dissabte. Ens encantaria que vosaltres poguéssiu vindre. El preu del tíquet és de 2.500 pessetes, ho fem sempre molt econòmic perquè tothom pugui vindre i els tíquets els podeu adquirir a l'Hotel Quality, que està ubicat a la carretera de Reus a Salou sense número. Recordem que hi ha un telèfon d'informació que és el 75 57 40 i també podeu adquirir els tíquets des de la televisió de Reus, que està ubicada al carrer Sant Jaume número 29 amb el telèfon 33 05 36. 2.500 pessetes per una nit molt esotèrica, molt equilibrada i per una nit molt especial. Recordem també, però, que fins al proper dia 3 de febrer teniu temps per adquirir tots aquests tíquets. Serà un vincul important entre tots els parapsicòlegs i tots vosaltres, el més important del nostre programa. L'Hotel Quality de Reus té un emplaçament privilegiat proper a la ciutat de Tarragona, Costa Daurada i l'autopista que recorre des de la França, tota la franja mediterrània. Quality de Reus és una referència obligada per tots aquells de pas o que per una estada concreta viatgen a aquesta important zona comercial i turística del sud de Catalunya. Càlid i acollidor, funcional i modern, l'Hotel Quality Inn ofereix 60 habitacions climatitzades, confortables i lluminoses, on les formes i els colors combinen al seu descans i on trobarà tot allò que necessiti. Televisió en recepció de canals internacionals, telèfon amb línia directa, cambra de bany completa, etc. En aquest sopar esotèric de l'equilibri, per començar, us hem preparat un rossejat de fideus exquisit, deliciós i molt de la terra. De segon tenim un rodó de gall d'indi amb unes suculentes patates xef, tota una delícia dels cuiners de Quality Inn. I els més golosos tindran com a postre un puding de fruites que farà delícies en els paladars més exigents. Tot aquest deliciós sopar acompanyat per l'aigua, els vins i els cafès. Mirareu la llama i quan esteu mirant la llama jo us diré el que teniu que fer. Llavors tancareu els ulls i jo seguidament diré el que teniu que fer. Bueno, jo suposo que aquí damunt d'aquesta taula m'arreglaré i bueno, ara en principi intentarem cremar les pipes. En el sopar esotèric de l'equilibri, en aquest tercer sopar que compartirem, tindrem com no la presència de la Mercè, una de les col·laboradores més importants del programa Llum d'Esperança. Ella ens parlarà sobre el seu tarot, farà diferents ajudes a aquelles persones que ho desitgi i també un dels ingredients en el qual podrem gaudir tot són dels seus rituals màgics dedicats a l'amor, als diners i a l'equilibri. Intentarà fer de nou aquesta experiència? I nosaltres demanem silenci per que en Betrián es pugui concentrar al màxim i aconseguir l'objectiu que té marcat ara mateix. Jo crec que ara sí que funcionarà. Jo també demanaria algo. A totes les persones que estan des d'allí cap aquí, que es relaxen i que després ens diguin si senten alguna cosa, perquè a través d'elles passarà una energia. Els senadors i especialistes del país, com és en Josep Betrián, estarà present també en aquest sopar de l'equilibri, en les seves demostracions i també amb les seves dots de